Benvingudes, benvinguts. Aquesta és una meditació amb atenció al cos, a la totalitat del cos, a la totalitat de les sensacions que experimentem al cos. Només relaxa't i permet qualsevol sensació. No controleu les sensacions, no intenteu generar una sensació agradable en particular. Només sigueu lliures, sigueu vosaltres mateixos, mateixes i doneu-vos permís perquè les sensacions passin, sorgeixin i permet que estiguin en la consciència. Permeteu posar l'atenció a les sensacions. Les sensacions són a la consciència, venen a la consciència, es queden a la consciència i es dissolen a la consciència. Són impermanents, notem com es generen, es transformen i desapareixen. Notarem les sensacions de la mateixa gravetat, qualsevol pessigolleig, les sensacions de la roba, notar les sensacions de qualsevol part del cos. Fem 3 respiracions, inhalant tot l'aire pel nas i exhalant tot l'aire possible per la boca. I ara deixem que la respiració sigui. No la controlo, no la forço, només noto com entra i surt. Com entra l'aire, surt l'aire, la temperatura. Si noto que és més fred a l'inhalar i més calentor a l'exhalar. Noto les sensacions de la postura, el cos, les cames, l'esquena, el cap. Noto com aquestes sensacions venen, es modifiquen i desapareixen. Si em distrec i venen molts pensaments, puc tornar a fer un escàner del cos i començar per ordre des del cap a les cames, escàner ràpid. Si no vaig notant les sensacions, en general qualsevol sensació que vingui, a qualsevol part del cos. Si apareix una sensació desagradable, no poso cap esforç a que desaparegui, només la noto. Puc notar els ulls, l'aire que entra i surt del nas. Puc notar quan em passo saliva, qualsevol sensació. Qualsevol pensament que vingui, deixo que passi. Noto que he pensat alguna cosa, però deixo que passi i torno l'atenció a qualsevol sensació del cos. Si la postura no m'és còmoda, noto que no estic còmode. Canvio la posició, noto que canvio de posició i noto les noves sensacions a la nova posició. No analitzo les sensacions, no les interpreto. Tant se val si són bones, dolentes, només observo, noto. La roba, contacte amb el coixí a la cadira, un dolor als genolls, esquena, l'aire que entra i surt. Poso atenció, noto.